diferència si el pilot no reacciona. Estan ja a l'interior dels carrers. Hi ha una diferència apenas 30 km, el pilot va molt ràpid, però tampoc no va excessivament organitzat. Veiem, doncs, els pilots dels diferents equips, Sergio Sanz, Daniel Rosach, BMC Racing, mirant enrere uns i altres, però no hi ha un intent d'escapada excessivament organitzat, potser ningú no vol donar una pedalada de més per tal que els altres no s'aprofitin, i en teoria potser un intent d'escapada sembla que està a punt d'acabar com està a 2 quilòmetres de l'arribada. De qualsevol manera, aquests intents d'escapada, aquests breus intents d'escapada dificulten l'acció d'un pilot que vulgui conduir a un sprinter. Els sprinters ho estaran passant malament perquè difícilment poden seguir una roda. Menys de 2 quilòmetres. Ara el pilot novament ha agrupat amb aquests diferents corredors que estan intentant aconseguir una petita diferència. Ens hem fixat en Gimolà, efectivament és un dels homes que té possibilitat d'aspiració. També ho tindrà el líder de la volta també intentarà estar entre els primers llocs. Allà el veiem, efectivament, i també corredors amb altres possibilitats esprintadores que s'acosten 1,5 quilòmetres. 1,5 quilòmetres, veiem que són corredors de diferents equips els que intenten atacar, fer la seva aventura en solitari, novament corredor de l'equip Blanco, 53 quilòmetres de velocitat. Corredors de l'equip Blanco són els que porten al capdavant d'aquesta escapada, d'aquesta intent final de la cursa. El pilot molt estirat, 1 quilòmetre, apenas 1 quilòmetre, perquè ens veiem arribar, i a l'interior és a punt de finalitzar aquesta segona jornada de la Catalunya, després ja de 3 hores i 15 minuts. Va accelerar sota l'Arc de l'últim quilòmetre, 5 metres, i un pilot molt estirat. Realment, l'intent d'aquests dos corredors, el tracte és important, però aquest lleuger tram en pujada estan sent agafats. No sé, és realment una sorpresa que pugui passar. O sigui, són molt petits intents, però tenim en compte l'alta velocitat. Ara és un corredor de l'equip Omega Pharma, el que intenta la seva aventura. Uns estan vigilant que s'acostin als seus caps de colla per poder tenir més oportunitats, i la veritat és que entre uns i altres no es veu excessivament clar quin pot ser el desenllaç. Són molts els corredors que volen tenir la seva oportunitat, no s'atreveixen molt a un atac massa decidit. I aquí veiem corredors de diferents equips, no es veu un equip que pugui organitzar l'esprint, corredors de la Mega Pharma, de l'AG2R, del Lotto, del BMR, del LAPRE també veiem un que s'hi acosta i també un altre equip. Per tant, qualsevol cosa que ha passat, no hi ha cap tècnica de preparació d'equip, com volen puguin intentar no acostar-se, atenció perquè s'obre un costat i l'altre, últims metres, el líder, atenció caiguda, s'ha produït una caiguda que pot ser els corredors, i atenció al líder sembla que és el que té més possibilitat, el líder ja que s'acosta, i atenció a la línia presó, el corredor que és el líder de Corellà, efectivament. Aquí tenim el Johnny Bergman, que aconsegueix, amb la continuació, la segona victòria consecutiva de la Catalunya. Felicitacions! El corredor de la caiguda és el González 14, de l'equip Cacús Sant, Valera Vallesi. Són dos corredors que han caigut, que es van caure a més tard. Gràcies per aquests aplaudiments que ens donen a i a tots aquests altres que van arribar també. Gràcies! Arriba el dorsal 133. Cristian Meyer acaba d'arribar. Aquest corredor tan combatiu, quan encara falta un corredor per arribar. L'aplaudiment a tots aquests que arriben. Corredors que arriben ara, segurament alguns d'ells han estat implicats en aquesta caiguda. L'arribada del salt 162 de William Clark. Gràcies per arribar a aquests corredors, que han tingut aquest desenllaç una mica desagradable per la caiguda. L'arribada del dorsal 17, Diachenko, i també el 185, Rafael Valls. I veiem un corredor que arriba acompanyat de... Això és una fotografia d'aquestes que feia temps que no es veia, corredor que segurament arriba amb la seva bicicleta malmesa i que ha de creuar la línia d'arribada a peu. No passa gaire sovint, però segurament és una fotografia del dia de l'arribada del corredor. L'aplaudiment per tots aquests que arriben. Vinga! Amics i amigues. Molt bé, bon final per alguns, no tant per altres. La satisfacció que bona part de les arribades és Jan Bergman, el dorsal 124, primer líder de la volta que confirma aquest liderat amb aquesta arribada. Aquí està, vinga, aplaudiment per aquest home que no ha tingut massa fort, el corredor de França i Togeu.
Ale Kovalja, el dorsal 64, que finalitza. Adel Jameson és el que ha arribat a acompanyar la seva bicicleta. També el dorsal 14, Valeria Glioli, que hem vist a la caiguda. I atenció, perquè falta encara per arribar al corredor d'equip Katusha, que arribarà en aquests instants, que també s'ha vist implicat a la caiguda. Que es tracta de Kozanchuk, Dimitri Kozanchuk, aquí està, arriba. Molt bé, gràcies a les amigues per animar aquests corredors que han tingut aquestes dificultats. Aquests últims que arriben a uns són implicats de caiguda, doncs no? I que ens mostren que anem a jugar cares del ciclisme i de l'esport, la il·lusió, la satisfacció i també una mica de desgràcia. Però clar, és una desgràcia caure quan només queden 300 metres per l'arribada. Doncs bé, ja tenim la notificació oficial dels companys de l'esport que ens transmeten i que indiquen efectivament que la victòria correspon a Javi Metzman, aquest corredor belga de 27 anys, dorsal 124, que ha aconseguit ja 10 victòries al seu palmarès, que enguany no havia aconseguit cap victòria fins ahir. Gràcies per aplaudir aquest altre corredor que arriba, dorsal 128 a Verona i 13 a Constantin. Però no dir que el que ha guanyat és precisament aquest corredor, dorsal 124, Javi Metzman, de 27 anys, nascut a Bèlgica, que ha aconseguit un professional des de l'any 2007 i que ha aconseguit aquestes victòries. L'arribada ara, gràcies als aplaudiments vostres que entendre que ja la Santi Casar. Que havíem estat allà amb molt més. Doncs bé, Javi Metzman, de Bèlgica, 27 anys, 10 victòries al llarg de la seva carrera, i que l'any passat aconseguia etapa a la Volta del Garda, etapa a la Conquista, i enguany 2 victòries, 2 jornades seguides. El que arriba ara és el dorsal 26, Jack Bobrix, que hem vist que intentava l'escapada contra el camp de Walker, també en el qual ha arribat descansat. El temps del guanyador i líder i deslíder encara, Javi Metzman ha estat de 3 hores, 41 minuts i 7 segons. Les imatges de televisió ens mostren ara i podrem tenir l'oportunitat de veure la caiguda, aviam si el seu mòbil està aquí a costat nostre, aviam si fins a la caiguda després me l'explica. I uns quants podem sorprendre que també es veuen implicats a la caiguda de la bicicleta que queda travessada i que fa el nostre. Bé, acabo de dir la classificació amb el seu mòbil explicarà una miqueta tot el que està passant. Javi Metzman, per tant, ha estat guanyador amb un temps de 3:41 i amb el mateix temps, un quart de Rato, quart